Bon dia a tothom. Fa ara un any és que Bosxerra va assumir les competències d'aquesta Conselleria de Participació Ciutadana i Presidència. Un any després, estic absolutament convençut de la justificació d'un departament que treballa per desenvolupar conceptes com la participació, la transparència o la igualtat. La realitat ens dona tots els dies motius suficients per fer feina en aquest sentit. Una de les prioritats d'aquest equip ha estat donar sempre a la gestió política un veritable sentit de transformació social, lluny d'altres formes de govern que canvien unes poques coses perquè tot continuï igual. No hem vingut aquí a fer una simple operació de maquillatge. Hi ha lleis que xerren clar. La recuperació de la Direcció Insular d'Igualtat va ser una de les nostres primeres promeses i també un dels nostres primers fets. Qualsevol estadística ens mostra, sense matisos, que encara hi ha un camí molt llarg per aconseguir un reconeixement igualitari de les dones en rols familiars, de treball o socials. Per la nostra part, volem fer polítiques que visibilitzin a la dona com a element bàsic del teixit associatiu i econòmic de Mallorca. Estem dedicant els nostres esforços a desenvolupar els espais de dones a diversos municipis, de forma conjunta amb altres institucions, perquè puguin gaudir d'una millor atenció en casos necessaris, i també d'un lloc al que podeu desenvolupar l'associacionisme femení. I per damunt de tot, estem posant tots els mitjans al nostre abast per evitar que les dones siguin objecte d'una de les majors xacres de la nostra societat. No hem d'oblidar mai, el masclisme mata. La violència masclista sembla que no té fi. Cada agressió, cada cop, cada intimidació és una mostra de brutalitat i dolor i un retrocés social de dimensions tràgiques. El Consell lluita contra la desigualtat de gènere i la violència masclista, des de la formació, l'educació i la conscienciació. Treballem en la millora de l'atenció a les dones que han estat objecte de violència masclista. S'està desenvolupant el Pla d'Igualtat del Consell de Mallorca i es donarà un important suport tècnic als municipis que ho hagin de menester per tirar endavant els seus propis plans d'igualtat. Me permetran que dediqui un temps a una iniciativa que per experiència personal considera imprescindible. El Fons Mallorquí de Solidaritat i Cooperació va ser àmpliament conegut amb motiu del viatge d'alguns representants institucionals a l'illa grega de Quios, lloc d'arribada a una Europa hostil de grans quantitats de refugiats sirians. Potser alguns no van entendre el desplaçament i van insinuar una aturada de fons públics. Pels que vàrem estar allà, va ser la confirmació d'una decisió encertada. El projecte que es desenvolupa a Quios ha estat un encert, reconegut per entitats de cooperació a nivell internacional, com ALDA, que s'han interessat pel model solidari entre institucions públiques. Però Mallorca en Quios no és l'únic projecte que duen davant el fons. Ben al contrari, són moltes les iniciatives solidàries que es duen a terme amb els doblers de la gent de Mallorca. A Nepal, Equador, Sàhara Occidental i altres molts llocs volem impulsar el Fons Mallorquí perquè continuï duent a terme la seva grandíssima tasca. I és per això que hem incrementat l'aportació del Consell. La gent gran també és part fonamental de les nostres polítiques. Estem iniciant el procés de reformes del Consell de Majors i hem aprovat la targeta gran, que ha d'ajudar la nostra gent gran a millorar la seva qualitat de vida. I el més important, com que no volen ser només una entitat que reparteix doblers, comencem a impulsar activitats pròpies, com les trobades de corals, el circuit d'arts escèniques i més que vendran d'aquí un poc temps, organitzades pel Consell de Mallorca. Però la col·laboració d'aquesta institució no es limita només a aquest col·lectiu de la tercera edat. Hem obert una línia de subvencions que arriba a qualsevol associació que tingui res a dir en activitats de promoció sociocultural. L'associacionisme, com a forma de representació democràtica i expressió del parer ciutadà, comptarà sempre en tot el suport del Consell de Mallorca. Un dels trets fonamentals que vol impulsar aquest govern és el d'augmentar el nivell de transparència de la institució. En aquest sentit, s'ha creat un nou departament, l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, que centrarà la seva activitat en fer més accessible la informació institucional a la gent. Mesures com la gravació digital de les actes en els plens o l'augment de la publicació de les agendes d'alts càrrecs, que passen de 9 a l'anterior legislatura a més de 40 publicades, ha de servir per aconseguir una institució més transparent o, el que és el mateix, més propera a la gent. Quan he parlat abans de participació ciutadana a l'estratègia política d'aquest Consell,
Em referia també a iniciatives com l'audiència pública. Estic segur que en molt poc temps haurem aconseguit un format adequat per fer més àgils i eficaços aquests encontres entre la institució i la ciutadania. Per nosaltres, té un valor extraordinari escoltar reivindicacions directes, sense cap tipus de filtre. Hi ha un altre assumpte, no és que continuem tractant d'arribar a un acord, és la celebració de la Diada, que és un debat obert i que implica tota la societat mallorquina. Tot i els diferents punts de vista i arguments, tenen la seva part de raó i tot el respecte. Des del Consell de Mallorca sabem que aquesta és una qüestió que requereix del més ampli consens polític i ciutadà. Un tret diferencial de la nostra identitat ha de ser un exemple de concòrdia i acord, mai d'enfrontament o discussió estèril. En resum, un any de molta feina en el que crec humilment que han fet del Consell una institució més propera, més oberta a la ciutadania i més transparent. I no se m'oblida res, una finca en la que estem treballant per donar-li la importància que es mereix, ja que té totes les condicions per ser el centre i el nucli d'algunes de les millors representacions de la cultura i el tarannà mallorquí. Hem de cuidar i promocionar aquest bocí d'història de la nostra terra, la seva transformació d'alqueria a possessió, les seves circumstàncies històriques i socials, la seva bellesa. Són línies imprescindibles per entrenar-nos a nosaltres mateixos. Des del Consell, continuem amb aquesta intenció, ser millors gràcies al coneixement, la igualtat i la participació de tots i totes. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra presència en aquesta roda de premsa per fer balanç del primer any de govern en el Consell de Mallorca. I, si m'ho permeteu, començaré aquesta breu intervenció amb una reflexió que ja molt de vosaltres m'haureu sentit a dir en veu alta aquest any que duc al front de la vicepresidència primera del Departament de Cultura, Patrimoni i Esports del Consell de Mallorca. Des d'aquell moment vaig tenir clar la necessitat d'assumir el lideratge cultural que ens pertoca des del Consell de Mallorca. Som els més propers als municipis i entitats, i som els únics que podem construir un discurs com a illa, on hi caben tots, cada un amb les seves particularitats, en la marca de Mallorca, com a referent del sector cultural, però també econòmic i turístic. Contribuir al turisme cultural és estratègic des d'aquesta institució i així ho hem fet saber tant nosaltres com també els responsables del Departament d'Economia. Perquè entenem que promocionant el turisme cultural i esportiu estem contribuint al canvi de model econòmic a Mallorca, cap a un turisme més respectuós amb el nostre entorn, amb el nostre paisatge i amb el nostre patrimoni. Tenim una riquesa cultural, patrimonial i paisatgística que hem de saber aprofitar en benefici de la majoria. No ens hem cansat de veure oportunitats a projectes culturals com el turisme, el de Mallorca Literària o projectes esportius com les rutes cicloturístiques que presentàrem a Londres i Berlín. Però hi ha molt més i així ens ho demanen els mateixos municipis. Que els tinguem en compte, que els donen suport per definir una estratègia conjunta entre ajuntaments i Consell. Així ho vàrem poder escoltar de veu dels batles i batleses del Pla de Mallorca. Hem de posar en valor aquesta riquesa, en benefici de tots, no només d'aquells que en visiten, sinó també de tots els mallorquins i les mallorquines que l'han conservada durant tant d'anys. Assumir aquest lideratge institucional que hem reclamat des del principi implica també prestigiar la nostra cultura, els nostres creadors i tot el teixit d'indústria cultural que lluita dia a dia per fer arribar les seves propostes dins i fora de casa nostra. Per això han recuperat els Premis Mallorca de Creació Literària. Han recuperat la nostra presència i el suport a la creació i difusió de la llengua catalana, com no s'hauria d'haver perdut mai. Vivim en un món en canvi, com ens deia Blai Bonet. El món ha canviat i la seva cara nova expressa que ja no hi ha cap redol que hi sigui profà. I en aquest món canviant, on no hi ha cap redol que hi sigui profà, el Consell de Mallorca reclama i ha de reclamar el lloc que li pertoca davant la ciutadania i davant la resta d'institucions. No només per liderar un projecte cultural, sinó un projecte de país. I aquest se fa des de la cultura, però també des de l'economia,
des de la gestió del territori, des de la cohesió social per no deixar ningú darrere. I tot això no serà possible sense la col·laboració dels ajuntaments, com estem fent des del Departament de Cultura. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tots i a totes i moltes gràcies per ser aquí, per venir. La veritat que és un goig veure aquesta sala plena de mitjans de comunicació i que moltes vegades no hi estem acostumats, perquè la majoria de vegades el focus d'atenció està damunt el govern i damunt el Parlament. Però bueno, això també té coses bones, perquè vol dir que podem fer feina de manera més tranquil·la o millor sense la pressió mediàtica. En tot cas, moltes gràcies per ser aquí. Ara que se compleix un any que vàrem prendre possessió, que vàrem agafar les riendes, no?, d'aquest govern. I bàsicament, aquest és el motiu d'aquesta roda de premsa, és per dir que som aquí, no? Que som aquí, que continuem amb la mateixa força, amb la mateixa empenta, amb la mateixa il·lusió que fa un any, no? Que som un equip plural, que som un equip sòlid i que som un equip consolidat, no? I un equip, bàsicament, que fa feina entorn a tres eixos fonamentals. En primer lloc, que creiem en una administració forta, és a dir, en una administració que sigui capaç de ser una eina en el servei de la transformació social, cultural i econòmica de Mallorca, no? Una administració que el que pretén bàsicament és millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes i molt especialment dels que més ho necessiten, no? I molt especialment un equip de feina que pensa que les coses se poden fer des d'una altra manera, des d'una altra perspectiva, i molt especialment des de la perspectiva de la participació, entenguent que la democràcia no només pot ser anar a posar un bocí de paperet a dins d'una urna cada 4 anys, sinó que hi ha d'haver mecanismes que s'han posat en marxa i que s'estan posant en marxa, que han de permetre que els ciutadans i les ciutadanes puguin participar activament a dins del procés de prendre decisions d'aquelles que els afecten d'una manera directa a la seva vida. En aquest sentit, s'ha posat en marxa la campanya Repensem Mallorca, en primer lloc en tots els ajuntaments de Mallorca, és a dir, en gairebé 8 mesos s'havien visitat tots els ajuntaments de Mallorca. Se solia fer durant una legislatura que se visitaven tots i aconseguir que en 8 mesos s'haguin visitat tots per primera vegada, és a dir, en la intenció que després, durant el transcurs de la legislatura, perdó, se puguin anar visitant i especialment se puguin anar fent el seguiment de tot allò que els ajuntaments han anat posant damunt la taula, no? Una campanya també adreçada a totes quantes entitats socials, culturals, mediambientals, esportives, aquí a Mallorca. En aquest sentit, a través d'aquestes visites al poble s'ha contactat amb 400 i pico d'associacions i entitats, no? I molt especialment també en tots els ciutadans i ciutadanes, no? Mitjançant establiment de mecanismes que permetin això, no? Posar temes damunt la taula, posar propostes i molt especialment després es podrà fer el seguiment de tot aquest pla de feina que se fa conjuntament amb ajuntaments, amb entitats i en associacions i també en persones. I sortir públicament a donar comptes, que això ho valorem d'una manera molt, molt positiva, no? De que el manco un pic cada any tot el govern pugui sortir a través d'una audiència pública a sortir davant els ciutadans i ciutadanes a donar compte d'aquest pla de feina de les diferents actuacions. Jo, en aquest sentit, sí que permeteu-me que faci un parell unes pinzellades a tota una sèrie de qüestions que hi ha en marxa que m'apareixen prou fonamentals, no? Vos deia abans, sobretot, que nosaltres el que volem és millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes, i especialment dels que més ho necessiten, i amb això, evidentment, la prioritat sempre ha de ser social. I en aquest sentit vull destacar l'augment de 155 milions d'euros de pressupost a l'IMAS, un 7,8% més que en exercicis anteriors, la qual cosa ha suposat l'inici del pla de lluita contra la pobresa i, per altra part, triplicar les ajudes d'urgent necessitat, que han passat de 300.000 euros l'any 2015 a 950.000 l'any 2016. No? En dependència s'han invertit quasi 3 milions d'euros en creació de 255 noves places i de persones amb discapacitat. I també s'han reforçat els diferents equips, com a la residència de Felanitx, i s'han creat 60 noves places per a persones dependents a la llar d'ancians de General Riera.
En temes de promoció econòmica, i especialment entorn de lo que és l'assumpció de la competència de promoció turística, el Consell ja tenia les d'informació turística, no? Hem parlat moltes vegades de ser capaços de generar un producte turístic que vagi molt més enllà de sol i platja, no? I això vol dir sobretot paralment a tot el patrimoni que tenim a Mallorca, a lo que són rutes culturals, a lo que són rutes senderistes a dins la serra de Tramuntana, a dins la resta de Mallorca, en rutes gastronòmiques, que curiosament tot això sí que ja són competències que tenia el Consell de Mallorca, no? A més de ser d'informació turística, que de fet no exercia, és a dir, que havia quedat aturada entenguent una oficina d'informació turística a la plaça de la Reina, una en el Port de Palma i una a l'aeroport. No? I quan des d'aquesta àrea precisament se va fer una incidència molt directa, en primer lloc de coordinació en totes les oficines d'informació turística que hi ha a tots els ajuntaments de Mallorca, i molt especialment després encara per a fer una promoció de la nostra illa que vagi molt més enllà del sol i platja, no? Fent molta incidència el que això vol dir, en rutes patrimonials, en rutes senderistes, en rutes mediambientals, gastronòmiques, enològiques, etc. etc. En aquest sentit, sí que és important la línia de feina que hi ha en el govern de les Illes Balears, el que és l'elaboració d'ESPIAT, el pla d'intervencions dins l'àmbit turístic, no? Especialment tenint en compte des de la competència que té el Consell de Mallorca, que és territorial, no? De definir en aquest sentit de quin model volem turístic a nivell de Mallorca, no? I especialment després això voldrà dir afinar molt bé a dins cada un dels municipis de la nostra illa i a dins cada un dels territoris. En aquest sentit, un altre eix important ha estat el municipalisme, no? Han dit que el Consell de Mallorca ha de ser aquest ajuntament de tots els ajuntaments de Mallorca, i en aquest sentit sí que volem remarcar una xifra, que són 30 milions d'euros que s'han posat enguany a disposició de tots els ajuntaments de Mallorca per dur a terme diferents projectes, la qual cosa evidentment volen ser un buf d'aire fresc pels ajuntaments que puguin exercir les competències que els pertoca, no? I molt especialment amb aquelles més urgents, amb aquelles que comportin una millora dins les xarxes de clavegram, dins les xarxes d'aigua potable, a dins les xarxes d'enllumenat públic, etc. etc. No? Però sobretot també volem que aquests 30 milions d'euros servisquin per recuperar l'economia de Mallorca. Entenem que són projectes que se fan a nivell d'Ajuntament i que, per tant, també tindran una repercussió directa damunt moltes empreses i per tant, d'aquesta manera també podem incentivar l'economia dins els nostres pobles. No? Tot el que ha estat la dinamització de l'Assemblea de Bales ens pareix important, i com dèiem abans, especialment tenint en compte aquest projecte de participació, no? De que ho facem conjuntament en sos baldes, no? I no de manera unidireccional, sinó que a través dels baldes siguen capaços, dirien, de construir aquest projecte en comú de feina. Un dels temes importants també ha estat l'Agència de Disciplina Urbanística, no? Moltes vegades els ajuntaments tenen dificultats i en aquest sentit l'Agència de Disciplina Urbanística se vol avançar, i en aquest sentit s'ha fet un esforç important de dinamitzar, de posar una altra vegada en marxa l'Agència de Disciplina Urbanística per dur a terme aquesta, tot el que és la disciplina urbanística en els ajuntaments de Mallorca, no? La redacció del pla d'equipaments comercials també és una línia de feina prou important, que a més ahir mateix la consellera Garrido anunciava que presentarem un recurs davant del Tribunal Superior de Justícia, no? Perquè sabeu que ha estat una norma cautelar respecte a lo que és la redacció del pla d'equipaments comercials, que ha estat atacada des de diferents sectors, i de fet ara hi ha una suspensió que afecta la platja de Palma, que precisament és el que ahir va anunciar la consellera Garrido que apel·laríem en el Tribunal Superior de Justícia. No? També s'ha iniciat tota una feina d'establiment d'un reglament de cara a lo que són els esdeveniments esportius, no? De cada vegada tenim més esdeveniments esportius, com la 312, no? Que moltes vegades generen molèsties, no? Per tant, se tracta d'establir un punt d'equilibri entre aquelles activitats esportives que se puguin fer, que al cap i la fi també són un incentiu per dinamitzar l'economia de l'illa, i també la convivència de les persones que vivim aquí, no? I especialment en els pobles de Mallorca i de la serra, on moltes vegades aquestes proves esportives s'hi fan, no? En carreteres és important tota la feina que s'ha fet en quant a lo que és renegociar
el conveni de carreteres, no? I molt especialment de redimensionar projectes que hi havia damunt la taula que suposaven un fort impacte a nivell paisatgístic i a nivell medi ambiental, la qual cosa s'han redimensionat, no? I com a exemples, la carretera de Llucmajor a Campos, la carretera de Ses Salines a la colònia de Sant Jordi o la de Llucmajor al Gaida, com a exemples, no? A nivell mediambiental sí que és molt important també remarcar tota la feina que s'està fent en tots els ajuntaments de Mallorca, no? Especialment en quant a el que és incentivar el tema de la recollida selectiva. I poso un exemple, que és de Valldemossa, que la Pentures és més recent, on s'ha passat en un any d'un 5% de recollida selectiva a un 70%. Perdó, en un mes, a un 70% de recollida selectiva, no? En aquest sentit, el tema de Valldemossa és un exemple de coordinació que també s'està fent a molts ajuntaments de Mallorca i especialment també en Sort de Palma i en Sort de l'àrea metropolitana de Palma. A nivell de xarxa de camins s'està elaborant tota una llei de camins a través dels departaments de Medi Ambient i també de Territori que dinamitzarà tot el tema de les rutes senderistes a Mallorca i permetrà l'establiment d'una ruta circular en tot Mallorca, no? I s'ha reiniciat la ruta Artà-Lluc, que se té previst que s'obri durant aquesta legislatura, i també una altra que unirà Andratx, en Ses Salines i fins a Artà, aquesta ruta circular que abordava abans, no? Respecte a lo que és la serra de Tramuntana, és important dir que hi ha tot en marxa el pla de dinamització de la declaració, no? En quant a lo que suposa la participació dels ajuntaments i especialment la sensibilització respecte en els municipis de Serra de Tramuntana de lo que suposa la declaració de la serra i dels beneficis, inclús a nivell econòmic, que d'això se'n poden desseure, en quant a utilitzar la marca per promocionar productes agrícoles, productes ramaders, que s'elaborin a dins el marc de la serra, diríem, de Tramuntana, no? Respecte a lo que és funció pública i modernització pública, vull destacar dos aspectes fonamentals. El projecte Smart Island, d'Illa Intel·ligent, que es va presentar dilluns passat, on concorríem a una convocatòria en totes les illes de l'estat espanyol, i totes les illes Balears, i també en bona Menorca, crec que no s'hi presentava, i també les Canàries, i on vàrem aconseguir aquest projecte, i que va suposar un esforç important de tot el departament de modernització i de funció pública, no? La veritat que és un gran repte, mos obri la porta a moltíssimes de possibilitats i convé aprofitar-lo, no? I també vull remarcar la feina que s'està fent des del departament de modernització de reformes estructurals a dins del Consell de Mallorca, no? Que el Consell encara segueix sent aquella administració lenta i enquilosada, no? Precisament per transformar-la en una administració que sigui àgil, que sigui eficaç i que sigui capaç, sobretot, de donar resposta en els reptes que plantegen els ciutadans i les ciutadanes, no? I bàsicament això, volia fer aquestes pinzellades dels diferents departaments, no? Però sí, especialment vull agrair aquí avui públicament a tots els meus companys i companyes de feina l'esforç que fan dia rere dia, no? I molt especialment per un tema, no? Ara que a nivell estatal veiem el panorama que hi ha i que s'ha parlat molt d'un pacte a la valenciana o inclús un pacte a la balear, el que podem dir aquí avui, no? És de dir, bueno, potser com un dia que hi hagués un pacte a la mallorquina, no? Perquè som tres partits polítics, és a dir, un equip plural, que jo abordaré al principi, però un equip també cohesionat. I si he de donar les gràcies, sobretot és perquè entre tots i totes hem estat capaços de deixar sigles polítiques enrere per construir un projecte en comú, el projecte del Consell de Mallorca, i això és prou important, no? Com també, evidentment, donar les gràcies a tots els ciutadans i ciutadanes que creuen en la institució i totes aquelles, sobretot, que han participat de totes les propostes que els hem anat presentant i molt especialment a dins del projecte, dins del programa de participació, no? Mitjançant la posada a damunt la taula de problemàtiques, de queixes, de suggeriments i especialment de propostes i els que han participat també activament. I a tots vostres també, gràcies a tots. Bé, bueno, que ara ve el torn de prems i preguntes, no? Bé, bueno, gràcies a tots i totes per venir. Salut i molt d'anys.